El joc de les notes. Es tracta d'agafar dos daus amb noms amb diferents notes a cada costat. Fiquem el rebot. I ara els alumnes han d'anar a la seva llibreta pautada o a la pissarra i escriure aquestes dues notes en la clau que els demani el profe. En aquest cas pot ser clau de sol, clau de fa o clau de do, la que estigueu treballant. O en totes. També poden escriure la nota inferior i la superior en comptes de la que ha sortit. Es tracta de fer diferents varietats. Inclús ells moltes vegades proposen quina variació podríem fer del joc. Tenen molta imaginació. Recordeu que aquests vídeos són només un petit exemple de tot el que podeu treballar amb els cubotes. A mesura que aneu coneixent també l'alumne i aneu pujant el nivell, veureu que es van sumant molts i molts jocs diferents. Inclús els alumnes aniran ajudant-nos perquè ells també tenen molta creativitat i imaginació i ens conviden a fer jocs diferents del que teníem pensat. Veureu que és molt divertit.